Déu. Tots han vingut guiats per l'interès de conèixer allò que em vos destaca, quan vulgueu. No és precís que espereu més. Mostreu-nos vostra vida sense taca. Gràcies, Aron. Déu, viu en tu. Ja en la sinagoga està present. Ha arribat el moment. Ja és oportú el sermó de l'inici. Bona gent, mireu-me la creu que duc en esta la meva mà. És el símbol benvolgut de tot l'autèntic cristià. En ella moria aquell home que s'havia entregat per a la gran redenció de tot el gènere humà. Mireu la creu. Ella, naix en el teu pare, que vol veure l'amistat per mig de la conversió de vosaltres, volguts germans. Mireu la creu. És el signe que en la fe vos mirà, en la que Crist nos mostrarà, en el mont agonitzant, en el Gòlgota que dia en què sa vida entregà. Esta creu és l'ensenyança de l'única veritat. Nostra religió cristiana la cobri de bat a bat sos braços per acollir-vos com els seus volguts germans. No viscau més en l'error. Seguiu de Crist el seu pas. Ei, vos envia son cor. Ell vos allarga la mà. Ell vos ensenya el camí que porta a l'eternitat. Obriu els ulls, bons judeus. Obriu-los, volguts germans.